Joan Olivares, que ens visita així a la 53 edició de la Fira del Llibre de València i presentem I tu què fas contra el canvi climàtic? Un llibre que ha aparegut en les dues versions, la versió en valencià i la versió en castellà, i que ha estat publicat per Edicions Bromera. Joan, benvingut un any més. Gràcies. Anem a presentar. I tu què fas? Tu què vols que fem? Bé, jo soc d'una generació que fèiem coses contra el canvi climàtic sense saber-ho. I justament aquesta dualitat entre generacions és una cosa que es veu molt clara en el llibret, perquè hi ha una àvia que és la que els dona lliçons als seus nets sobre què feia ella contra el canvi climàtic, l'àvia Balbina, i ells s'adonen en el moment que els ho diu, quan els mestres us recorden a escola, si la meva àvia això ja ho fa, no? I és veritat, jo pertany a aquesta generació que sí que fèiem contra el canvi climàtic. Vale. El llibre proposa una sèrie d'idees pràctiques, l'àvia Balbina i la referència a Ismael i Melissa. Quines són aquestes idees pràctiques que no poden contar, perquè ho anem a deixar als lectors, però també és un llibre de divulgació científica. No, les idees pràctiques les sabem tots. En realitat es tracta només de despertar una mica la consciència que estan ahí. El llibre partix una miqueta d'una idea. Una vegada vaig sopar amb Andreu Escrivà, que ha escrit un llibre sobre canvi climàtic, i ell em va donar la clau per al llibre. El canvi climàtic està així i no podem desfer-nos d'ell. Hem de conviure amb ell i aminorar les seues conseqüències. I per aminorar-les cal fer coses cadascú des de sa casa, coses tan senzilles com apagar la claueta de llum de la llum que no gastem. És a dir, també tancar l'aixeta, etc. Totes aquestes coses quotidianes que els pares i els avis recorden als fills i als nets i que ells no els donen importància. Això és el que podem fer els humans, reciclar els humans de peu, diguem. Després hem d'exigir als governs que facin coses una miqueta més serioses, i també va per ahir una miqueta el llibre. I els menjars? I l'agricultura, llavors autòctones, productes de proximitat... Així hi ha molt de tòpic i cal parlar amb molta cura. Evidentment no puc entrar a fons en totes aquestes qüestions, però hi ha molt de tòpic perquè és veritat que cal menjar i beure coses de proximitat, però també és veritat que determinats tipus d'agricultura que en principi a simple vista ens pareixen més respectuosos en el medi ambient, per una altra banda no ho són tant, perquè necessiten més espai, més aigües, etc. Per tant, això és una cosa que caldria un tractant més... El tema del plàstic i tots els embalatges, així que podem fer molt, no? Podem fer moltíssim, però crec que a banda de la nostra, diguem, aportació de cada dia, com a ciutadans de peu, la nostra major tasca ha de ser exigir als governs. El govern valencià fa poc tenia una cosa entre mans que cal reprendre o replantejar-se, que és posar un impost. Clar, nosaltres podem agafar el nostre potet i tirar-lo al fem, al contenidor que toca, però si hi ha un impost que grava, segurament el que ha tirat aquest potet no el tiraria, no? I per tant, aquestes dues tasques són les que cal fer. Nosaltres, com a consumidors de peu, i nosaltres com a persones, com a ciutadans, que podem exigir als nostres polítics que facin la seva tasca també. Tu consideres que la ciutadania és responsable? I tant que és responsable. Tots som responsables, perquè és molt fàcil tirar-se la manta al coll, que diem, i dir no, la responsabilitat no és meua, si els altres feren, no. Tots tenim la nostra responsabilitat en el dia a dia. I tots tenim la nostra responsabilitat política. Això de que la política és per als polítics, això no és veritat. Tots són polítics. Inclús dir la política és per als polítics és un gran missatge polític, i precisament no molt positiu. La cultura popular també apareix? Ja sabem que és un tema que t'interessa molt. Sí, per exemple, una part important de l'argument passa en la Serra de Mariola, no? I allà es visiten les caves, no? I després una cosa que és molt important també en la novel·la, perquè és una novel·la en definitiva, és la part dramàtica, una novel·la juvenil, l'argument en el qual apareixen amors i desamors, cels i recels i totes aquestes coses que són imprescindibles en la nostra vida. Què està preparant Joan Olivares en aquests moments?
tenim així, sí, tu què fas contra el canvi climàtic, però hi ha alguna novel·la, hi ha algun llibre de major calatge? Tinc entre mans un recull que fa molts anys que estic fent de contes curts, de narracions curtes, i espero que en un futur no molt llunyà podrà veure... Però rondalles o...? No, són creacions. Creació. Contes de creació, sí. Bueno, pues, mentre arriba aquest conte de creació de Joan Olivares ens quedem en... I tu què fas contra el canvi climàtic, que ha aparegut en les dues versions, la versió en valencià i la versió en castellà, on trobem ahir a Ismael, a Melissa i a l'àvia Baldina. Un plaer haver conversat amb tu. Gràcies, igualment. Molt bé.